Cant dels Romeus. Anònim. Rosa placent, solell de resplendor, estela lucent, joel de sant amor, topacis cast, diamant de vigor, robís millor, carboncle relucent. Lir transcendent, sobrant tot altra flor, alba jaucent, clardat senes foscor, en tot contrast, aucits li pecador, a gran maror, és port de salvament. Aigla cabdal, volant pujaltament, cambra reial del gran omnipotent. Perfectament, aujats mont debotxant, per tots preiant, siat-nos defendent. Sagrat portal del temple permanent, dot virginal, virtut sobreexcel·lent, que l'Occident, qui ens va tots jorns gaitant, no puixa tant que en faça vos absent. Heu escoltat Cant dels Romeus, poema anònim.